Hola, vos llegiré un fragment de Moby Dick, escrit per Herman Melville i traduït per Maria Antònia Oliver. Fedalach fou el primer a assenyalar el brollador. En aquella nit de llum de lluna pujava voluntàriament el tamboret del pal major i allí guaitava amb la mateixa precisió que si fos de dia. Per tot i que es veiessin bandades de balenes de nit, ni un balaner de cada 100 no s'aventuraria a arriar els bots per anar-les a caçar. Podeu pensar, doncs, en quines emocions no contemplaven els mariners aquell vell oriental enfilat allà dalt en aquelles hores tan inusuals, el seu turbant i la lluna, companys en un mateix cel. Però quan després de passar allí el seu temps monòton durant diverses nits successives sense deixar anar ni un son, quan després d'aquest silenci es va sentir la seva veu ultraterrenal anunciar el broll platejat de lluna, cada mariner jagut va saltar dempeus com si un esperit alat s'hagués posat a la xarxa i saludàs els mortals de la tripulació. «Allà bufa!» No s'haurien estremit més si hagués bufat la trompeta del judici. I, en canvi, no sentiren cap temor, sinó més aviat plaer. Car, tot i que era una hora pla inusitada, fou tan impressionant el crit, tan delirós i excitant, que gairebé cada ànima a bord va desitjar instintivament la riada. Caminant per coberta en gambades ràpides i de gairell, Ahab va ordenar allargar les gonetes, les sobregonetes i els perroquets, i estens de totes les ales. El millor home del vaixell havia d'agafar el timó. Aleshores, amb homes a tots els tamborets, el vaixell recarregat avançava vent en popa. L'estranya tendència elevadora i alçadora de l'oratge que venia del coronament, en omplir els buits de tantes veles, feia que la coberta flotant, com suspesa, semblàs aire sota els peus. I la nau avançava fuada, com si dues influències antagòniques lluitassin allà dins. Una per enviar-la directament al cel, i l'altra per a conduir-la tot brandant cap a una meta horitzontal. Si aquella nit haguéssiu vist la cara de Hub, hauríeu pensat que també en ell garratjaven dues forces oposades. Mentre la seva única cama viva aixecava ecos vius al llarg de la coberta, cada cop del seu membre mort sonava com la tapa d'un taüt. Aquell vell caminava sobre la vida i la mort. Feliç Sant Jordi.